Bé, nosaltres és cert que havíem presentat una moció també sobre la Televisió Valenciana, però davant de la situació creada en l'acord pres, com tots vostès saben, a les Corts Valencianes en el dia d'ahir, la moció presentada pretenia instar al Consell a fi de que realitzara actuacions prèvies per a l'aprovació de la norma indicada. Per lo que la seva aprovació per el ple de les Corts en la sessió celebrada ahir, en el dia d'ahir, i la seva publicació en el dia d'avui en el DOC, la veritat és que ens deixa sin sentit l'objecte de la mateixa. Me pareix necessari retirar del ple la moció que presenta el Partit Popular i, no obstant, estarem a l'espera de rebre noves informacions i un major i més exacte coneixement de lo que ha sigut tot el procés que s'ha seguit fins a plegar a aquesta lamentable actual situació. I d'aquesta manera, recabant aquesta informació, podrem opinar en una major objectivitat. Tot això, naturalment, com no podia ser d'altra manera, i sense renunciar a poder presentar una nova moció sobre la ràdio i televisió valenciana, perquè jo continuï creient que és una necessitat per a defendre la imatge de la nostra identitat, com a un poble singular, un poble diferenciat de qualsevol altre poble de l'estat espanyol. Nosaltres retirem la nostra moció i en aquest cas no recolzarem la moció que presenta el bloc.